Entenc perfectament el debat. Podria dir que el comparteixo. Necessitem el diagnòstic del doctor Pinilla. Presentem un clar quadre de sí però no, no però sí. Tothom, absolutament tothom, sense cap dubte, sense cap fissura, estem orgullosos, contents, feliços, il·lusionats, expectants, emocionats i mil adjectius més amb el nostre nàstic. Tercer a la classificació i que jugarà la promoció d'ascens. Després d'una temporada passada dura, aquesta és la que volíem. Ho tenim clar? Tothom. Ho tenim clar? Tothom. Però... però clar. Ens trobem en un tram de temporada on ens falta alguna cosa. Victòries apurades sense brillantor, partits sense ocasions, una golejada en contra que crea dubtes, falta d'intensitat, menys tracte de pilota, jugadors que ens agradaria que donessin una mica més... Ens oblidem definitivament del primer lloc, se'ns allunya una miqueta el segon, i tot això a 4 setmanes de començar el tram definitiu per l'ascens. Doctor, què ens passa? Què li hem de demanar a l'equip contra el Logroñés, al camp del Barça Atlètic i a l'última jornada contra el Rayo Majadahonda? Ara respon el doctor. Per cert, és que si no ho dic rebento. I el que diré ara, us asseguro que em costa. Em sap greu. Però si la institució presumeix de transparència, com ha fet sempre fins ara, crec que hauria de dir què passa amb el capital social i l'accionariat. Perquè el possible, en majúscula, possible moviment és el més important de la història de l'ASAT. Mai hi ha hagut una transacció d'accions a aquest nivell. Mai. No és un tema més. No és un tema més. No és un canvi de nom més en unes accions. Compte, important, per això he dit possible, si és que existeix. Perquè, com tot en aquesta vida, si no ho expliques, s'especula. I el pitjor que pot passar és especular i generar dubtes. I jo, ho dic en primera persona del singular, jo, personalment, jo, tinc dues informacions contraposades. Dues. Que li tornen els diners a Wester perquè no volen que tingui el 34% i que es quedi amb el club, i que amb l'ampliació de capital aprovat a la Junta General d'Accionistes, l'empresari suec el tindrà. Dues informacions contraposades. Tinc les dues versions. O ho pares explicant-ho a la gent, o la gent especula. I llavors algú s'enfada perquè no dius la veritat. Però una cosa tingueu clara. Tard o d'hora ho sabrem. Segur. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Doctor Pinilla, no sé què em passa. Com estàs, Toni? Hola, què tal, com estàs? No sé què em passa. Ja m'agradaria saber-ho, a mi també. Ostres, ara sí que estic preocupat. Ni el doctor té diagnòstic al nostre dubte i al nostre debat mental. No, no es tracta de diagnòstic. Jo crec que tothom està veient que l'equip en aquest moment se li està fent una mica feixuc, no?, el tram de temporada, igual que se'ns està fent a nosaltres. Sí. Per què? Perquè l'equip no està, evidentment, tenint brillantor amb la seva trajectòria futbolística. Els resultats, doncs, van sortint i anem mantenint aquest objectiu de la plaça de play-off, però clar, el objectiu de màxims oblidat ja, perquè el primer puesto que podríem fa unes jornades doncs, pensar que estava a l'abast, doncs ja sabien que era complicat, sí, que hi havia un equip i un altre, el Barça B, el Barça Atlètic en aquest cas, que també sembla que estan molt forts. I bueno, jo crec que la bona notícia és aquesta, que l'equip manté el to a nivell competitiu, en el sentit de que manté la seva posició a play-off, però clar, hi ha situacions a nivell futbolístic que comencen a fer dubtar, no? Sempre hem dit que hem de mantenir la calma, jo sóc el primer que dic el mateix, és a dir, s'ha de confiar en el nivell competitiu d'aquest equip. Toni, jo confio, mira, deixa'm fer un matís, jo confio, mira si et dic, o sigui, la meva confiança que tu diràs, home, potser estàs passant, jo crec que el segon lloc està a l'abast, i t'explico per què.
pel calendari que tenim i perquè ens la juguem a ells. Barça Atlètic té visita al camp del Depor, ens rep a nosaltres i acaba el camp del Celta Fortuna. No té un calendari gens fàcil. I també depèn una miqueta de nosaltres, perdó. Era un matís, no, perquè no. Confiança absoluta, absoluta. Sí, és així. Hem dit que s'ha de confiar en aquest equip, però sempre hem dit que s'ha de confiar i analitzar. Clar, al mateix temps. Correcte. I l'anàlisi futbolístic, doncs comencem a tenir ja dubtes d'aquest equip, que aquest equip acabi d'enlairar-se a nivell d'atac. No? Atac, és la clau. Portem moltes jornades, ja estava mirant i tirant enrere, des del dia que vam guanyar aquí, crec que va ser el Real Unión 2-1, en 12 partits s'han fet 6 gols a favor. No? És en aquest sentit de l'equip ha de millorar. Quan fem l'anàlisi i pensem com juga l'equip, quin és el seu... Quins són les seves fortaleses? Jo crec que, evidentment, surt la fortalesa defensiva. Indiscutible. Perquè en aquest 32 partits només hem encaixat el dia de la cultural. La resta són partits de 1-0, 0-1, 0-0. Llavors, això vol dir que són partits sempre molt tancats, que defensivament ets un equip molt fort, però que tens problemes en atac. 6 gols en 12 partits et deixen en una situació en la que si vols un equip que capgiri situacions complicades. Sempre vam dir la setmana passada. Clar, si tu te poses per davant, és molt difícil que aquest equip no guanyi. Claríssim. Però clar, el problema és que quan no és així, no has capgirat cap resultat al llarg de tota la temporada. I sabem què pot passar. És a dir, que el primer partit, el que hem dit, una jugada, un encert de l'equip contrari, qualsevol cosa, et pot posar per darrere. I transmet la sensació a aquest equip de que li costa, no? És a dir, que li transmet la sensació i les dades són aquestes, que li costa, sí. O et poses per davant o deixes la porteria a zero, o és molt difícil guanyar un partit. Llavors, jo crec que en això s'han de posar les piles una mica, en aquest sentit, de sempre diem confiança, però anàlisi. I l'anàlisi és que s'ha de millorar molt en atac, has de buscar més opcions, has de treure profit d'aquest talent de mig del camp cap endavant que tens, has de produir més al mig del camp, has d'intentar que l'equip generi molt més en atac. I clar, aquí seria molt fàcil dir s'hauria de fer això, és a dir, per això estan els entrenadors, sí, que saben d'això, i jo crec que el que sí que han de posar el focus és en aquesta millora. És a dir, l'equip ha d'intentar mantenir el seu to defensiu, que el té i molt bo, però ha d'intentar millorar. Jo crec que és una assignatura pendent i sobretot mirant els resultats de les últimes jornades. I Toni, temps n'hi ha de sobres, perquè en tema de sobres tenim un mes per encarar la promoció. La promoció la tenim gairebé assegurada. És veritat que falta certificar-la, és una evidència, no diem que no, però tens un mes i 3 partits oficials de Lliga on poder treballar tot això, un dels quals al camp del Barça Atlètic. Sí, jo crec que sempre hem dit, és un tema futbolístic també mental, és a dir, és la mentalitat de l'equip de buscar, de ser molt, molt més ambiciós en atac. Després, evidentment, s'ha de generar futbol, és a dir, les coses no anem a atacar, no? És a dir, s'ha d'atacar d'una forma, s'ha de buscar generar, s'ha de buscar posicionalment que l'equip estigui endreçat per poder atacar bé, s'ha de poder pressionar si vol recuperar aviat. Són totes qüestions futbolístiques que s'han de treballar, no es treballa en una setmana i diem, vinga, ara serem un equip atacant. No, correcte, per això hi ha un mes, correcte. Jo crec que s'ha de canviar aquesta mentalitat de ser molt més ambiciós i exigir-se molt més en atac i després buscar mecanismes, entrenar-los, treballar-los per poder ser un equip que generi. No es genera d'un dia a l'altre, no es genera per voluntarisme, de dir, no, ara atacarem. Ni es genera tampoc només intentant canviar coses futbolísticament. Jo crec que és una qüestió de valorar el nivell mental d'ambició d'anar a buscar això i després futbolísticament entrenar, treballar i dius que tindrem 3 setmanes. Jo crec que sí, que s'ha d'estar preparat per tot, perquè si no és així, ens podem trobar que l'equip mateix interioritzi que si rep un gol o la cosa se posa difícil, doncs serà molt difícil donar-li la volta, perquè no l'han fet al llarg de tota la temporada. I ara no és buscar donar-li la volta, sinó que l'equip tingui més confiança en la pilota, tingui més confiança en les seves opcions ofensives, i això... Perquè més jugadors els tenim. Jo crec que, sempre ho he dit, jo crec que opcions ofensives tens, però al final allò de no per posar més jugadors d'atac ataques millor, sinó que jo crec que s'ha de generar des de darrere, és a dir, que l'equip s'organitzi millor ofensivament, que es busqui
tenir amplada, tenir profunditat, tenir jugadors per dintre que puguin generar futbol, perquè al final també pots generar futbol d'una forma més directa, no? Però al final tot és més aleatori, no? És a dir, és més buscar segones pilotes i així és més difícil. Jo crec que l'equip teu té talent del mig del camp cap endavant. Si tu poses amb aquests jugadors en situacions de que puguin extreure aquest talent a prop de la porteria contrària, jo crec que es generarà, però clar, has de posar-los en aquesta situació, i de moment l'equip és un equip que li costa, no? És a dir, arribar a posicions en les que aquests jugadors, Andy, Concha, Mula, tots aquests jugadors que han dit que tenen talent, doncs puguin mostrar-lo a prop de la porteria contrària. Toni, ara, per posar l'altra cara de la moneda i traient el meu esperit més resultadista, que saps que el tinc, en una promoció d'ascens, si empates 0-0 allà i guanyes 1-0 a casa, passes a eliminatòria. I si en la següent eliminatòria fas 0-0 allà i 1-0 a casa, puges de categoria. Home, si surten els comptes tal com vale, vale. Passa que has de deixar 4 porteries a 0, que està molt bé, que aquest equip les deixa. Potser, no? Però... potser és molt resultadista, no? No, clar. No es tracta de resultadisme, tant de bo. És a dir, si a qui no l'agradaria aquest escenari. Estaria molt bé, però és difícil pensar... No? És una mica enxelotisme al camp del City, saps el que et vull dir? Bueno, no li va malament. No, per això t'ho dic. No, però... Ho estic portant molt a l'extrem. No, però clar, és portar-ho a l'extrem i portar l'escenari més extrem possible. Bueno, i més taquicàrdic i més de desfibriladors a la graderia, clar. Però és difícil que tot s'adoni d'aquesta forma, no? És a dir, que en partits d'aquesta tensió, doncs, jo crec que està molt bé i si... No signaries això? Jo crec que no hi ha ningú que no signés. Clar, aquí no es tracta ja de buscar que l'equip... No és una qüestió de que l'equip... Per mi no és una qüestió d'estil. És a dir, no és perquè m'agradi més el futbol així o no. Jo crec que ara toca, doncs, competir bé i guanyar. És a dir, quan toqui playoff, que esperem que toqui playoff, doncs estar preparat i competir. De quina forma? Doncs l'equip se senti bé. És a dir, al final no faràs alguna cosa que l'equip no estigui acostumat. Però jo el que dic és que el que no pot passar és que al minut 5 te facin un gol i ja no... Clar. I ja s'hagi acabat el playoff. Totalment d'acord, perfectament. Llavors, has d'estar preparat per qualsevol escenari. Un equip que tingui recursos està preparat per... Evidentment, està preparat per intentar deixar la porteria a zero, que aquest equip ho ha fet moltes vegades, però també has de pensar que no sempre pot sortir així. Sí, sí. Potser al minut, jo què sé, o per el que sigui, passa alguna cosa que et ve en contra... i has de donar-li el tom al resultat o a l'eliminatòria. Sí, claríssim. I has de tenir recursos. Si no s'ha acabat el partit al minut 5. Sí. Llavors, si ho fiem tot a deixar la porteria a zero, que està molt bé, clar, el dia que et facin un gol ja s'ha acabat tot. No vull posar el dit a la llaga, però això és el que va passar a Vigo. Ens van fer un gol i es va acabar el partit, perquè, clar, com era un gol, no sé què, tal, allí es va acabar el partit i quedaven no sé quants minuts. Per això... Clar, és tenir recursos. Jo prefereixo que l'equip mantingui aquesta personalitat i és evident que no pot anar contra natura un equip que està construït i que les dades diuen que ha funcionat molt bé en aquest model de futbol, en aquest model de partit sempre en el que se sent a gust, però jo crec que t'has d'exigir que si per un moment, en un moment determinat aquest pla no surt, és a dir, que et facin un gol o que vagis per darrere, doncs tot el que ha passat aquesta temporada, que l'equip no ha estat capaç de donar-li volta, doncs que estiguis preparat i que mentalment també, perquè si no, ja el que deia abans, interioritzes que el teu objectiu només és deixar la porteria a zero i acabar guanyant 1-0 o com a molt, com a mínim, endur-te l'empat a zero, si un dia et poses per darrere... Clar, mentalment no estàs preparat. Jo crec que l'equip, un equip que vol ser competitiu, quan diem, és també en aquestes situacions se't posen en contra, que tinguis mentalitat de donar-li la volta, que tinguis tranquil·litat i confiança, i després tinguis recursos i futbol per també generar un atac. No? Uh-huh. Toni, una pregunta del partit a Sabadell. És que tampoc no en tinc moltes, eh? O sigui, no sé què aguantar-te, eh? Però per mi és una bona notícia. Es va aturar la sagnia
de León, allí van perdre 3-0 i és el següent partit, no te'n fan 3, al contrari, no te'n fan cap, i a més amb un canvi de peces a la defensa que també necessitàvem veure que amb Unai Dufour, per allò que dèiem l'altre dia, tenim la sensació que és un gran central, que és un gran jugador, però clar, si no té minuts no pot rendir com segurament li agradaria, i es va aconseguir mantenir la porteria a 0. Sí, jo crec que vam posar una mica el focus la setmana passada en aquesta situació. És una situació en la que ell, jo crec que segur que després del partit no tan encertat a Lleó, va estar bé, i jo crec que és bona notícia. És a dir, que segur que era una qüestió de minuts, de confiança, de trobar-se còmode al camp, i jo sempre he dit, a mi és un central que m'agrada, i sempre hem comentat, no?, que el problema és que juguen només dos, i quan juguen dos i estan rendint tan bé, però el tema és que l'equip tampoc pot dependre d'un jugador. Clar, i d'un eix, perquè això que hem dit, pot passar que targes, que te l'hagis de jugar l'últim partit, o quan te jugues les garrofes, que hagi de jugar Dufour, i ja està bé que jugui ara i que agafi aquesta confiança, agafi minuts, i ara estigui preparat i amb confiança, la confiança que va demostrar ahir, no?, de ser a porteria zero amb el seu company, treballant molt bé la defensa i, bueno, pensant que aquestes situacions poden passar i que en el partit decisiu pots trobar-te que un jugador com ell ha de ser molt important, no?, i jo crec que està molt bé que després del partit amb dubtes de Lleó, doncs hagi deixat la porteria a zero, hagi estat molt bé i amb confiança, i jo crec que és la millor notícia en aquest sentit. Futbolísticament, tens algun punt més de Sabadell? Bueno, és que l'equip, ja hem dit abans, s'està fent una mica feixuc, igual que sembla que l'equip, no? És a dir, mira que t'ho vaig dir fa unes setmanes, vaig dir, Toni, a veure si se'ns fa una mica llarg això, perquè ja ho vèiem gairebé, allò de la proposta. Sí, el que passa és que... I cal lligar-ho encara, és veritat que cal. Sí, per això dic que encara no està lligat. No, lligat no, però... I la Culto, doncs, està allà, encara tal, la Ponferraina també va guanyar... No, va empatar. No, la Ponferraina va guanyar, va empatar el Celta, no? Ah, sí, el Celta, no, sí. Llavors, bueno, estem allà, mantenint una mica la distància, un partit menys, i jo crec que ara... toca el següent partit guanyar i esvair una mica dubtes en aquest sentit, en el sentit ofensiu, Belgrogroñés, però no ens hem d'oblidar que precisament en equips que estan en problemes, que en equips que han vingut aquí, fins i tot com a QE, hem tingut problemes per guanyar i fins i tot hem perdut. Llavors, jo crec que confiança zero, no podem pensar que vindrà aquí un equip que està descendit i ja vindrà a passejar-se, vindran a jugar el seu partit, i sempre hi ha dificultats com qualsevol equip d'aquesta categoria, però jo crec que és un bon moment per sense fer... És a dir, no ara... ara no serem el... No cal un 7-0, no cal. Ni cal ser un equip ara... No. Però sí que és cert que s'ha d'exigir, s'ha d'intentar que l'equip sigui molt més confiable en atac, no? És a dir, que se vegin moltes més opcions, que s'alliberi una mica, se tregui una mica el curser ofensiu i veiem a l'equip una mica més ambiciós en atac i això reverteixi en un resultat positiu, una bona victòria, que si és 1-0 ja està bé, perquè el més important en aquest moment és assegurar aquesta posició de play-off i estem encara en això. Ja hi haurà temps, potser l'últim partit, no?, contra el Rayo Majadahonda, de pensar de fer alguna cosa diferent, provar coses, però tant de bo que sigui, no?, així que no estem jugant res perquè ja estigui tot aclarit i preparant el play-off, però encara no és... no està certificat aquest play-off i jo crec que aquest partit és molt important perquè depèn del que passi en el partit de la Culto, no, se't pot complicar. Llavors jo crec que focus en el partit amb la teva personalitat, però exigint-te molt més en atac, perquè hauràs de, si vols guanyar, hauràs de generar en atac i hauràs de fer gols. Toni, com a repte, cada segon per mi no és impossible. A veure, és el complicat, però no és impossible, tenint en compte els calendaris que tenen Barça Atlètic i Nàstic. El primer lloc ja és impossible, directament, per una qüestió numèrica. El segon lloc és possible, 67 punts Barça Atlètic, 61 Nàstic. Clar, diríem, ostres, 6 punts en 3 partits. Sí, però hi ha un matís, que és això que et deia abans. El Nàstic, si guanya els dos partits a casa i guanya el camp del Barça Atlètic, és veritat que depèn del Barça Atlètic que perdi el camp del Depor i que també perdi el camp del Celta Fortuna, però no és una combinació complicada en el sentit que el Barça Atlètic té 3 partits complicats, molt complicats, està en una gran dinàmica, això és indiscutible, però el repte de ser segon és molt xulo també, eh?
Sí, és que t'has de posar... Vam dir la setmana passada que l'equip no pot baixar a nivell competitiu i ara no pot baixar perquè el que dèiem de la culto, no? Sí, pels que venen per darrere. Però si tu acabes guanyant aquest partit del diumenge com a objectiu de dir, bueno, anem, no? Aquell xolisme, anem partit a partit. El primer partit. Fet, va. Posem-nos en la hipòtesi que el treus. Doncs pràcticament ja tindries molt a tocar, si no, igual matemàticament tindries dos partits per intentar reptes com aquest, no? És a dir, que veient el calendari del Barça Atlètic, i que ha d'anar al camp del Depor, que ha de jugar contra el Celta, és a dir, tot és possible, però depèn una mica de tu, no? És a dir, ara estàs juny, has de guanyar els teus partits, però tens un enfrontament directe, i jo crec que seria bonic, no?, que l'equip pogués anar al camp del Barça Atlètic amb la feina feta. Imagina't quin partidàs, eh? I buscar revertir aquesta classificació, buscar la segona posició, sense pressió, sense pensar en el que podria passar si no guanyes, és a dir, com un objectiu de màxims, no? És a dir, bueno, anem a veure si puguem treure el repte de la segona posició, anant al Johan Cruyff a guanyar, no? És que m'acabo de créixer, Toni. No, t'ho dic de veritat, m'acabo de créixer. O sigui... Estàs parlant de 9 punts, eh? No serà fàcil, eh? No, m'estic creixent perquè... Jo crec que el Logroñés l'hem de guanyar. Sí, home, sí. Jo crec que l'hem de guanyar. Estic d'acord. Que el Barça Atlètic perdés el camp del Depor és una opció tenint en compte el que juga. Sí. De fet... podria ser matemàtic l'ascens del Depor aquest cap de setmana si guanya el Barça Atlètic. Sí, sí. Val? Per tant, et podries posar 3 punts. És que m'he crescut, ho he de fer. M'he crescut ara. Per tant, seria... No, però seria un bon al·licient. Home, 67 Barça Atlètic, 64 Nàstic, i vas a jugar al Johan Cruyff. Allà enviem 2.000 tarragonins. 2.000 tarragonins, 2.000 nastiqueros... Bueno, a veure quantes entrades ens donen. Aquest és un altre tema. Sí, perquè el camp tampoc és tan gran. Correcte. Aquest és un altre tema. A veure quantes entrades... Tu vas allà i els guanyes. Estàs segon per gol a veraix. Per tant, fent el mateix resultat que el Barça Atlètic al camp del Celta Fortuna, acabaria segon. També depèn dels resultats del darrere, eh? M'agrada el teu futbol. Ja està. És que m'he crescut. Ja està. Anem a guanyar Logroñés? Sí, sí, per això. Anem a guanyar Logroñés? Sí. És que està molt bé el del futbol ficció i tot això, però clar, potser se't mou tot en un moment. Doctor Pinilla, avui el meu objectiu era intentar aixecar la moral de la tropa. Sí, i està bé. Jo estic intentant aixecar la moral de la tropa. Que centrant-nos, enfocant-nos en el partit de Logroñés, que ningú el doni per guanyat. El que vull dir és que, ostres, llegeixo moltes coses que... Calma. Sí, sí, calma en tots els sentits, en el sentit que l'equip està molt a prop de l'objectiu. És a dir, l'objectiu és jugar al play-off, i després es veurà el pols competitiu d'aquest equip que l'ha mantingut al llarg de tota la temporada. Jo crec que, i confio que quan arribi el play-off l'equip arribi bé. Llavors, primer anem a assegurar aquest play-off. Sort del doctor Pinilla. No, i jo diria que guanyant a casa contra el Logroñés, no sé si matemàticament, però jo crec que virtualment ja ho tindrien, hauria de passar alguna cosa molt complicat. I en aquest sentit, jo crec que aquest partit és molt important. És molt important perquè ens podem equivocar nosaltres tots, pensant que el tindrem fet, que és un equip descendit, però ja hem vist els problemes que plantegen equips que estan a baix de tot. Llavors, jo crec que confiar-se seria una errada. Llavors, no anem més enllà, no posem el focus en el que pugui passar el Johan Cruyff, que ja veurem, però jo crec que el que hem de fer és centrar-nos en aquest partit, perquè per mi és vital. És a dir, és vital perquè l'equip ve d'aquests dos partits que sí, no ha encaixat, però no ha fet cap gol. No ha encaixat aquest últim i ve del partit de Lleó, però no ha fet cap gol. Hem posat el focus també en les dades ofensives de l'equip. Preocupant en aquest sentit, ha de millorar. És a dir, 6 gols en 12 partits, jo crec que és un bagatge per un equip que estigui a dalt de tot. Anem a ser... sincers, pobre en aquest sentit, i s'ha de millorar. És a dir, com diem, bueno, confiem en aquest equip, sí. Confiem en la seva competitivitat, sí, però hi ha coses que s'han de millorar i tot passa en aquest moment, en aquest sentit, perquè l'equip sigui un equip que pugui
generar molt més en atac. Com a les enquestes, sí a todo, efectivament. Toni, la setmana vinent més, a veure si no faig tant futbol ficció i... Bueno, podem fer futbol ficció de la setmana següent, però clar, no a dos, tres setmanes vista. Val, no sé per què sempre em passa el mateix. Gràcies, Toni. Molt bé.